Sabadell, Barberà del Vallès i Castellar del Vallès s'alien per lluitar contra l'atur i millorar la competitivitat de la indústria metal·lúrgica. El projecte, amb el nom Metall Vallès, compta amb el finançament de la Diputació de Barcelona i el suport del Centre Metal·lúrgic i Escam Eurocat, Centre Tecnològic de Catalunya. Metall Vallès s'ha presentat al Centre de Formació Cal Molins de Sabadell amb la participació de totes les entitats vinculades al projecte. Metall Vallès el que ens ofereix és l'oportunitat de generar oportunitats per a aquelles persones de la nostra ciutat, de les ciutats que participem, de Sabadell, de Barberà i de Castellar, oportunitats de feina estable, oportunitats de que es formin, oportunitats d'especialització, i això el que fa és que la nostra economia, les nostres indústries siguin molt més estables en moments de crisi econòmica. Jo també ressaltaria la importància doncs, el fet de fer aquests convenis conjuntament amb altres municipis veïns, doncs la possibilitat de que amb els veïns puguem compartir també doncs les situacions laborals que es viuen sobretot en situacions de crisi i poder compartir aquests llocs de treball també amb els veïns, clar que sí. Hem de ser capaços de buscar sinergies entre el que facin la resta de municipis perquè l'economia, en el que fa referència al territori, té una visió molt més ampla, que abasta molt més territori i que al final bona part dels ciutadans de Castellar també es desplacen a Sabadell i a Barberà per tal de poder treballar i a l'inversa també. Això és important doncs, que s'acabi plasmant en un conveni de col·laboració, especialment en temes de futur, de formació i que tenen a veure amb la reindustrialització de la zona del Vallès. De fet, el sector del metall és un sector que avui per avui és el sector número 1 industrial a la comarca i possiblement també amb les tres ciutats que participen en el projecte. És un sector que està generant oportunitats de feina. Una primera feina que ja hem fet de detecció de necessitats ens indica que més d'un 50% de les empreses segurament estan en disposició de generar ocupació, de generar llocs de treball. El problema és que aquests llocs de treball s'han de cobrir amb un tipus de personal que no es troba, un tipus de personal que tot i tenir 68.000 aturats ens fa molt difícil de cobrir aquestes ofertes de feina. El programa ens dona l'oportunitat doncs, precisament de buscar un encaix entre les oportunitats que genera el sector i a través d'un procés de formació poder incorporar doncs, a persones que ara estan en atur a les empreses metal·lúrgiques. Metall Vallès, en marxa fins agost de 2016, preveu superar la xifra de 200 persones i 100 empreses beneficiàries. Per a persones interessades en trobar feina en el metall, s'ofereix orientació laboral, formació, entre d'altres. Ja s'està desenvolupant un curs de comerç internacional. Per a empreses del sector, es proposa, per exemple, suport en la selecció de personal o ajuts per a la contractació de professionals.